Des de l'església de Sant Joan d'Alzira partia la imatge de Sant Antoni Abat, acompanyat per dos bous, com marca la tradició. El sant va recórrer els carrers de la localitat amb els veïns i les veïnes d'Alzira i els seus animals, els clavaris de Sant Antoni 2019 i la Corporació Municipal. S'ha parlat de Sant Antoni com a una visió de l'espiritualitat, de l'interiorisme, de la pau, del silenci, però jo crec que la festa també comporta d'alguna forma el significat de respecte, sobretot per els éssers vius, no? Ja portem diversos dies des de que obrirem el dossel, bueno, portem un any en el Sant Antoni en casa, i de veres que a partir d'avui el notarem a faltar, perquè ens faltarà alguna cosa. Però de veres que a partir del divendres passat, que es començaren ja en l'apertura del dossel, que ha sigut un continu el pas de gent, donar-nos l'enhorabona, que vamos, que no hem estat avorrit, portem una setmana ja, quasi 9 dies ja. Pues mucha emoción, además se lo debíamos, porque nos unimos gracias a él. Porque el primer año que le toquemos las campanas, nos unimos y se lo debíamos, la verdad. O sigui, fa ara 11 anys que per primera vegada jo no havia tocat mai la campana, ni la vas tocar. Sense conèixer-nos, tocarem indistintament i en uns mesos ens va unir i encara portem aixina. A l'arribar a la plaça Major, els cavalls i els diferents animals van estrenar la nova rampa per superar els esglaons de la gallera, tot un repte i un costum arrelat. Jo ja fa anys que vinc a veure-la ja, més de 70. Tradició vols dir, la festa i això, clar que la conec. Anys enrere jo eixia un munt de vegades, antes de fer-la en taulat ixa, que eren escalons, a soles, mira si fa anys. Dona, pareix que tinc avui més ambient, però anys enrere també en tenia. Sí. Tots els anys veníem a veure-la, perquè està molt bé. No, està igual, com antes, com ara, està igual. Mentre no ploga, avant. Vostè què li demanaria a Sant Antoni? Jo, que me dure el meu mari tota la vida. Pues me pareix molt bé que se celebre, i me pareix molt bé que vinga gent i que animen a la festa, perquè això dona senyal de que ho fan bé. Són els carros i els cavalls. L'altre, pues bueno, per ampliar el trajecte, però que el més bonic que n'hi ha per a mi són els cavalls i els carros, que estan de l'època antiga, que jo de quan era xicotet, eren tocar el que havia. I això me recorda moltes vegades del temps enrere, pues, que està, i a mi m'agrada. Tot un repte i un costum arrelat. Un dels últims actes d'aquesta festivitat que ompli de gom a gom Alzira.